Bé, ara anem a parlar de la estructura del sintagma nominal. El sintagma nominal és un conjunt de paraules que tenen com a nucli un substantiu o un element que el substitueix. Pel que fa a l'estructura, a més del nucli, el sintagma nominal pot portar altres elements, per exemple, determinants, i darrere pot portar complements del nom. Per exemple, si posem les caixes grans pesen més, doncs les caixes grans seria un sintagma nominal, el nucli caixes, les determinant i grans complement del nom. Pel que fa a la sintaxis, les funcions dins de l'oració, el sintagma nominal pot fer de subjecte, de complement directe i d'atribut. Així quedaria aquest esquema: subjecte, complement directe i atribut. En qualsevol de les tres funcions, el sintagma nominal pot ser substituït per un pronom. Així doncs, si posem un exemple que diu el meu amic canta en un grup, el meu amic és un sintagma nominal, tenim que pot ser substituït per el pronom ell. Ell canta en un grup.